Bona tarda a tots i a totes. Moltíssimes gràcies per convidar-me a la presentació d'aquest informe. Tinc la impressió que us han fet totes les preguntes difícils a vosaltres, que potser haurien d'haver estat algunes d'elles adreçades a mi, però bueno, estic convençuda que tindrem oportunitat per continuar avançant cap a respondre a moltes d'aquestes preguntes, no només amb respostes, però també amb fets, que és el que volem fer. Però en el dia d'avui us volia donar l'enhorabona per la presentació d'aquest informe, perquè sens dubte, com dèieu, moltes vegades tenim per la realitat, no? Que les famílies i les persones amb discapacitat viviu dia a dia, teniu les intuïcions de això no està funcionant bé, això no funciona, però és quan li poses dades, quan podem tenir aquests espais per posar-hi llum realment a la realitat i veure les mancances, també veure on les coses estan anant millor, hi ha brots verds com heu reconegut, però és veritat que ens ajuda a disciplinar la tasca, identificar on encara hem de redoblar els esforços. Volia enfatitzar algunes de les dades que ja heu donat. 660.000 persones a Catalunya tenen algun tipus de discapacitat, 86.000 discapacitat intel·lectual, el 8,5% de les persones de Catalunya tenen algun tipus de discapacitat, i aquesta és una dada també molt rellevant, perquè això vol dir que això no és una problemàtica o una realitat d'un col·lectiu molt concret o molt específic. Això és una cosa que ens afecta a tots i a totes com a ciutadans. Tots tenim algú a la nostra família, algú al nostre entorn familiar o amics o veïns que viu aquesta realitat, i llavors per això és una tasca de tots i totes reivindicar les millores com ho esteu fent, des del rigor, des de l'avaluació, des de les dades, però també reivindicant que tinguem uns recursos adients a fer front a aquesta realitat i a les creixents demandes, perquè com bé heu indicat, hi ha un augment molt destacat del percentatge de discapacitat intel·lectual, que segurament en gran mesura té a veure amb ser millors en detectar i en dir les coses pel seu nom, però és veritat que també s'hauria de veure si hi ha, a més de fins a quin punt és només un millor diagnòstic o també hi ha realitats de discapacitats creixents. Però en qualsevol cas, això és important, de nou, com deia, per posar la llum en una problemàtica que és un objectiu de tota la societat, el donar-hi una millor resposta, i ens hem d'implicar tots com a ciutadans i per descomptat des del tercer sector i les administracions públiques. També m'ha agradat que posem el foc també amb els brots verds. Jo crec que no per fixar-nos en el que ja tenim, però per donar-nos esperances que es poden millorar les coses, i jo crec que també en aquest sector, en aquesta problemàtica, em fa l'efecte que quan som conscients del que no funciona ja tenim la mitja partida guanyada. Jo crec que aquest és un sector, fa 40 anys no estaríem tenint aquestes converses, i no perquè el problema fos menor, sinó perquè no érem ni tan sols conscients d'això. El tema de l'accessibilitat és un bon exemple. Fa unes dècades ens vam adonar que tenir voreres no accessibles era un problema i s'ha anat solucionant. Ara cada cop som més conscients que hi ha una altra vessant de l'accessibilitat cognitiva, que no li estem donant bona resposta. Llavors és quan ens adonem i posem veu amb fermesa, quan ja tenim mitja partida guanyada per llavors posar-hi solució. Una d'aquestes altres qüestions on crec que hem avançat molt és amb el reconeixement de la importància de la vida independent i la inclusió en la comunitat, tant en la vida adulta com en l'educació, en l'àmbit educatiu. Sens dubte és una cosa que s'ha de fer de nou des del rigor, des de l'avaluació, comptant amb bons professionals per veure quan és més factible aquesta inclusió i quan és més adient altre tipus de recursos, però sens dubte crec que estem en un moment on hi ha una bona reflexió i un bon consens que l'objectiu hauria de ser la plena inclusió en l'àmbit comunitari, i això és cap on hem d'avançar i invertir. I a l'àmbit del treball també, jo crec que
és sens dubte ha de ser una prioritat la inserció de les persones amb discapacitat i fent que reconeixent que també és un dret que tenen a treballar, un dret que tenen també de que s'adapti la realitat del treball a les seves particularitats i a les seves necessitats perquè tinguin aquesta plena inclusió. Des de la Conselleria de Drets Socials i Inclusió estem compromesos en seguir avançant cap a resoldre molts d'aquests reptes. Això forma part del nostre pla de govern, moltes de les coses que heu apuntat. Tenim compromisos per seguir ampliant el nombre de places residencials i d'altre tipus per l'àmbit de les persones grans, però també per la discapacitat. Tenim compromisos de legislatura, també amb altres grups, per arribar fins a 6.000 noves places durant aquesta legislatura. També tenim projectes d'una major integració sociosanitària que en gran mesura facilitaran la vida dels usuaris i faran que l'administració giri entorn a les seves necessitats i no ells que hagin d'anar a moltes diferents finestres. I sens dubtes això és una filosofia que també hem d'avançar també en l'àmbit de l'educació. Volem treballar també molt estretament amb la Conselleria d'Educació i estem en converses prèvies per realment treballar des de tots àmbits per abordar problemàtiques d'infància. El que heu dit de les llistes d'espera i de les carteres de serveis, sens dubte és una de les nostres prioritats, escurçar llistes d'espera, revisar la cartera de serveis. Hi ha un ampli consens també a la societat amb altres grups parlamentaris, això és una cosa que abordarem de manera urgent. I bé, només volia acabar, i l'altre àmbit, perdoneu, que també és molt prioritari i aquí també farem feina de manera urgent i estem en això, és la revisió de la renda garantida de ciutadania. Jo crec que és una reforma que és necessària i hem d'abordar amb el major consens possible i sens dubte crec que és una bona reflexió també com la realitat de la discapacitat ens ha d'empènyer a tenir aquesta visió transversal també en l'àmbit de les prestacions socials. I bé, volia acabar recordant una frase que heu mencionat però crec que representa bé com la nostra visió sobre la conselleria, és que nosaltres no fem despesa social, el que fem és inversió social. Inversió en el principal actiu que tenim com a societat, que són les persones. I l'àmbit de la discapacitat és un fantàstic exemple. Per exemple, quan parlàvem del treball, les persones amb discapacitat tenen el dret de treballar, però també com a societat no podem renunciar al talent que poden aportar aquestes feines i aquestes tasques. I no només el talent que poden aportar individualment, sinó els valors que transmeten a la resta de persones d'aquell àmbit de treball o d'aquella escola per entendre com de diferents som les persones, quina és la diversitat i d'aprendre també de les persones amb discapacitat de com s'enfronten a reptes, s'adapten i lluiten, perquè darrere una persona amb discapacitat hi ha persones i famílies molt lluitadores. Jo crec que és un actiu que tenim com a societat i com més integrats estiguin, doncs tothom les veu i n'aprenem més d'ells, d'elles i de les seves famílies, de les seves històries. Moltes gràcies.